Singing the Blues. Com notes que tremolen mentre es llancen per ferir el silenci i entonar lent, molt lent, el seu dol per les coses. Com una lenta flama que surt d'una trompeta i bill i brilla i crema i creix fins a incendiar la nit. Per un instant etern s'ha fet més greu el món, més ample i més secret, tot escoltant. Bix Beiderbecke ha fet cantar el blues.